Bon dia a tothom, directora, secretari, subsecretari del subdirector del CEFGE i companys i companyes. No? En aquesta secció pretén fer una mica la presentació també acompanyant aquests 25 anys de celebració del programa de justícia restaurativa. Pretén fer la presentació d'una publicació en català i en castellà que hem preparat. No? Una publicació on es titula La praxis del programa de justícia restaurativa a Catalunya, narratives, reflexions i aprenentatges des de la facilitació. Bé, diem perquè... Val, però, evidentment, jo el que he de fer ara i la meva tasca és presentar al director de la publicació, evidentment, que ens ha ajudat i hem compartit conjuntament aquest meravellós llibre. Per tant, us presento a l'Alberto José Olalde Altarejos, que és director d'aquesta publicació, amb aquest títol tan llarg. Ell és doctor en intervenció social i mediació per la Universitat de Múrcia. És graduat en treball social, és diplomat també en treball social, màster en criminologia, és el Premi Jean Pinatel de la Universitat Basca, màster en gestió i resolució de conflictes, mediació de la Universitat de Barcelona, és màster europeu en mediació de l'Institut Courbet de Suïssa, és expert universitari en mals tractes i violència de gènere de la UNED, certificat Advanced in Solution Focused Practitioner de l'Aliança Espanyola de Teràpia Sistèmica Breu i diploma de formació i capacitació en supervisió i coaching avalat per ANSE. Ell té experiència professional com treballador social en atenció residencial a persones preses i joves en conflicte amb la llei. És mediador i facilitador als serveis públics de mediació familiar i justícia restaurativa del govern basc. Té experiència com facilitador de processos restauratius en terrorisme i abús sexual en institucions religioses. És membre del grup d'investigació en ciències criminals GICAS. Posseeix unes 70 contribucions en congressos estatals i internacionals, formacions específiques i conferències entorn a la justícia restaurativa i la mediació. És coautor i autor de 30 articles i capítols de llibre i autor del llibre. És professor agregat de la Facultat de Relacions Laborals i Treball Social de la Universitat del País Basc. Ara, en aquest moment, no? Teòricament, el que diu el guió és que l'Alberto i jo, no? Jo li faré una pregunta a l'Alberto, no? I tu me vas a contestar. ¿Te parece? Sí, bueno. Però, antes de... Te doy la palabra. Claro. Antes de preguntarte, jo te doy la palabra. Molt bé. Bueno, egunon, guztioi. Bon dia a tothom. Excelentíssima consellera Gemma Ubasart i altres autoritats aquí presents. Em sento molt emocionat. Felicitats, en primer lloc. Felicitats per aquest aniversari. 25 anys. Es diu ràpid. Quanta gent va passar, no?, per aquest programa, històrics por ahí, Robert Gimeno, Belén de la Cámara, Ángel Guillamat, etc. Me dejaré nombres. I recordaran aquesta canció, no?, de "Hoy puede ser un gran día", no? Un gran dia. Així és. Moltes gràcies a totes les persones involucrades en aquesta obra inèdita. En primer lloc, a l'editorial Aranzadi, Esther Miguel, Sílvia Jasso, incansables treballadores que han permès també donar llum a aquestes criatures. Dues criatures. Bessones. Perquè, atès que vostès són majoritàriament bilingües, com saben, de la importància de veure les dues realitats lingüístiques. Moltes gràcies, Jaume Capó, que sé que no ha pogut venir.
cap del Servei de Difusió del Gabinet Tècnic del Departament de Justícia, per l'esforç de traduir aquesta obra. Vam fer bingo, arribant al final gairebé en la llengua fora. No? Moltes gràcies a la Fundació AGI, a la qual pertanyen les persones felicitadores, al meu departament de Sociologia i Treball Social de l'Universitat del País Basc, Euskal Herriko Unibertsitatea, per el finançament de l'obra en castellà, lògicament l'obra en castellà finançat pel Departament de Justícia, Drets i Memòria, Memòria i Drets, alguna cosa així. I en últim lloc, acabo, tanco aquestes paraules en català, el més profund agraïment a l'equip de professionals. Crec que l'equip líder de justícia restaurativa en l'estat espanyol i que després veran els noms d'ells. Així que un aplauso per a ells i elles. Bueno, Alberto, ¿cómo se ha hecho esta investigación? ¿Por qué y por qué con el equipo de Cataluña? Leí hace poco que hay una poeta, María Ángeles Pérez López, Premio Nobel de la Crítica 2022, que dice que escribir es como bajar a la mina a buscar en la oscuridad. Y esto es lo que han hecho. Los facilitadores y facilitadoras de este programa, con un coste, ¿no? Isabel, hay mucha emoción, pero vamos a dejar que salga, ha sabido bajar a la mina para sacar lo que no se sabe, lo que no se cuenta y lo que suele estar escondido porque son las voces sin voz. Ellos lo saben, ellas la saben, que en una institución tan específica como la justicia restaurativa es una, cada uno que lo defina como quiera, pero está como ahí escondida, ¿no? Entonces había que sacar, ¿no? Había que sacar estas narrativas porque son el fundamento de la comprensión, de la praxis, que no de la práctica, sino de la praxis. No tengo mucho tiempo, pero ahora lo diferenciaré. Porque sin narraciones, pues seríamos como el resto de animales, ¿no? No tendríamos historia ni tendríamos historias. Y los seres humanos somos los únicos animales narrativos. Y porque, desgraciadamente, en el ámbito académico en el que yo estoy ahora, solemos leer cosas que no tienen que ver con lo que ocurre en la mina, sino con lo que el que está encima de la mina puede contar. Y había que dar voz de una perspectiva múltiple, que luego entraré, a esas praxis que, no soy de Bilbao, pero cerca, pero son los mejores, porque aglutinan la experiencia de 25 años y de probablemente decenas de mediadores y mediadoras, facilitadoras que han pasado por ahí. Entonces había que contar cómo se hace para futuras facilitadoras y porque había que dar brillo a una praxis que yo tengo el privilegio de conocer como supervisor, porque me ha tocado coger el testigo de María Muné, a la que estoy muy agradecido, y por ser mi maestra. Y suena la música porque... Para María. Para María. Bueno. Y ahora voy con el cómo. Bueno, el cómo, han tenido absoluta libertad académica para escribir lo que les diera la gana y como les diera la gana, con rigor, con orden. Yo he sido el tutor académico donde he acompañado a su proceso de escritura. Han podido hacer narraciones de casos, reflexiones autobiográficas, sistematizaciones metodológicas, construcciones conjuntas de lineamientos éticos, hay aportaciones artísticas, hay reflexiones autoetnográficas, hay sobre todo investigación cualitativa. Bueno, ¿y cuál es el resultado? Pues es un texto provocador, es un texto evocativo, es un texto estético
y que ha sido revisado, como se nos hace en la academia, han sido revisados por pares ciegos y ciegas que no sabían, y luego ha habido un proceso interno de revisión donde todos se han revisado a todas y viceversa, generando pues esto que saben hacer muy bien, que es trabajar colaborativamente, y el resultado, pues ustedes los verán. Para mí es algo fantástico, inédito, no hay... Yo le pido a la consellera, que creo que Google dice que hay 49 partidos judiciales en Cataluña, pues 49 por 2 son 98 libros a los partidos judiciales ya, ¿no? Para conocer cómo se hace esto, porque como hay unas inercias en los sistemas judiciales, los facilitadores ya están cansados de contar qué es la justicia restaurativa, es que esto ya es muy viejo, ¿no? Así que, bueno, ese es el cómo, que hay poco tiempo. Y hay que no, ser... no vas bien, ah, muy bien. Bueno. Bueno, es que yo si soy... quieres, te vuelvo a preguntar. Sí, que yo soy muy ordenado, muy formal. El cómo es ese, porque hay poco tiempo y hay que... Y después la pregunta necesaria es, ¿qué aportación crees que esta publicación hará a la sociedad y a los profesionales que trabajan con justicia restaurativa? Claro, primero, la obra tiene dos partes, ¿no? Hay un bloque contextual, que yo me voy a permitir llamarle, como soy músico, la percusión. Y luego está la orquesta sinfónica. Pero la percusión es muy importante, porque son cuatro ilustres personas, ¿no? Hay una Esther Jiménez Salinas, que os voy a decir de ella, ¿no? Está Carme Gil, que está aquí. Está María Muné como supervisora y está, lógicamente, la Generalitat, Lídia Serratusel y Faratusel y Marta Ferrer. Entonces, ellas son la percusión, son las que pum, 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 ponen el ritmo, ponen, ¿no? Sin esa percusión no pueden cantar, no pueden tocar, no pueden bajar a la mina los facilitadores y facilitadoras. Y entonces luego vienen las reflexiones que hay individuales, por parejas, por tríos. Hay un capítulo impresionante, Ivo Ersten, que está liderando la Enciclopedia Mundial de Justicia Restaurativa, ha quedado impresionado. Él escribe el epílogo. El prólogo es de otra madre que tengo, hay que tener varias, que es Gemma Barona, del Instituto Vasco de Criminología, actual directora, por cierto, que también dice, por fin podemos conocer lo que se hace dentro, también igual para criticarlo, para observarlo, para juzgarlo, para analizarlo, incluso para hacer investigaciones, que se podría hacer otra investigación de lo que ellos y ellas han contado. A mí ya no me da la vida, pero ahí hay otro. Entonces, claro, contamos el cómo, pero el cómo también desde un punto de vista conceptual, porque hay referencias. Ahora ellos y ellas serán los citados en la academia. Cuando hablen de cómo se hace la justicia restaurativa, tendrán que citar a la Carazo, al Baig, al Rodríguez, a la Dalmas, al Mateo, ¿no? Ellos, ellas serán los autores, porque ellos han extraído conocimiento de una sistematización muy seria, porque esto empezó hace más de un año, cuando picaron el anzuelo y me dijeron, sí, te compramos la idea, ¿no? Y nos añadimos a esta idea de sacar a la luz esto con un esfuerzo personal muy grande, ¿no? Que supone escribir mientras tú estás atendiendo e interviniendo. Entonces, bueno, pues por fin se conoce la praxis, ¿no? La praxis entendida como una integración de teoría y de acción. No es práctica, ¿eh? Es que es praxis. Porque hay momentos que están generando conocimiento que no había antes y están sabiendo intercambiarlo con conocimiento ya existente. Bueno, no hay artículos, a lo mejor hay algún capítulo que no tiene citas, no importa. ¿Para qué? Si es que eso que ahí se cuenta no se conocía antes. ¿Para qué vamos a citar a las autoras y autores, ¿no? Ahora son ellos. Serán los citados, las citadas en los próximos años. También porque hacen una reflexión crítica de su propia acción con conciencia porque es muy ordenada y porque yo estoy ahí de pulga cojonera, y perdonen la expresión, para que le pongan orden, sentido, y luego porque han sido criticados y criticadas por sus propios compañeros, sin saber quién decía esto, que es lo que hacemos en la academia. Pues eso es lo que le damos a la sociedad. Muy bien. Bueno, para no atosigarte más, Alberto, quan em pregunta sobre el libro que realment després podran llegir tots vostès si el busquen,
que per cert, si volen comprar el llibre el poden, ho podeu fer a Bacus o directament a l'editorial Aranzadi, que a fora al carrer hi ha unes targetes que són petició de compra per l'editorial Aranzadi i poden demanar o la versió en castellà o la versió en català. Per no tossigar-te i per explicar un poc o per a aquestes voces, no?, que estan dentro de la mina, ens agradaria passar una mica un petit power amb frases del llibre, no?, perquè pugueu fer-vos una idea de què va. I ara estava buscant aquí. Perfecte. Molt bé. Aquestes són les tapes del llibre. Molt bé. Doncs necessitem espais universitaris i comunitaris de conversa serena per decidir quin tipus de seguretat humana volem construir, considerant l'ètica, el dret i l'evidència empírica sobre la victimització, la criminalització i la pràctica de la justícia restaurativa. En relació al programa de justícia restaurativa d'adults, des que es va iniciar com a projecte pilota el 98, aleshores s'anomena Programa de Mediació i Reparació en la Justícia Penal Ordinària, ha tingut un llarg recorregut durant el qual també ha vist incrementar-se el seu volum de casos de manera significativa. A més, ha ampliat la cobertura territorial i ha crescut el nombre de mediadors i mediadores. Els processos de justícia restaurativa haurien de ser considerats aplicables a qualsevol tipologia delictiva i descartar-ne únicament la viabilitat quan així ho recomani la situació específica de les parts implicades. Hola. Al segle XXI s'imposa un model de justícia penal més humà, més atent a les persones, a les seves circumstàncies i al context en què es produeixen els delictes. Estem obligats, com a comunitat, a oferir espais restauratius a les víctimes, espais on es fomenti el reconeixement, l'escolta activa i l'atenció a les seves necessitats. Com a supervisora, vull agrair haver pogut treballar amb un equip actiu, conscient, crític, intel·ligent i valent, que m'ha fet gaudir de cada sessió i vibrar en les seves aportacions i que, juntament amb la seva coordinadora, ha sabut valorar un espai d'ells i per a ells i elles. Durant la meva formació catalana en mediació, el meu mestre Salvador Puntes solia dir que qui sap fer mediació la fa, i la fa alhora l'ensenya, i qui no en sap la investiga. Si et permeten seguir amb aquest lloc de paraules, podrien continuar dient que qui investiga escriu, que qui escriu habitualment ensenya. I arribem així a la pregunta clau sobre què llegueix en estudiar justícia restaurativa. En aquest capítol pretenem recollir en forma de reflexions la nostra vivència de la justícia restaurativa al llarg d'aquests 25 anys de programa. Constitueix una invitació a la reflexió des de la praxi de centenars de processos restauratius, de narratives de víctimes, de processos de responsabilització i de casos no viables que han contribuït a construir una filosofia d'intervenció i un equip en evolució constant al llarg del temps. En primer lloc, narrem les experiències i relatem com, després d'uns quants mesos d'entrevistes presencials amb la persona denunciada i entrevistes telemàtiques amb els familiars de la víctima mortal, s'acaba duent a terme un cercle telemàtic on la persona i les víctimes poden parlar i preguntar-se sobre els fets, parlar de conseqüències que han tingut per a cadascun i mostrar les ganes de reparar, de ser reparats, de perdonar i de no perdonar. El propòsit serà despullar intencionadament de detalls la narració i plasmar-la i desplegar-la en forma de diàleg simple i rítmic, acompanyant i compartint amb els protagonistes el seu pas, la seva història particular i la seva veritat, que s'entén aproximadament al llarg de 6 setmanes. La documentació judicial recull que la derivació del cas es va fer a petició conjunta dels advocats de les dues parts implicades.
La Júlia com a presumpta víctima i en Lluís com a investigat per agressió sexual. Els dos advocats justifiquen la petició considerant que a través d'un procés de diàleg i comunicació dirigit per un mediador o mediadora imparcial es podrà resoldre el conflicte derivat de les fets. Em sento insatisfet amb el resultat i veig elements per aprendre'n de cara a la conducció de processos restauratius previs a la sentència relacionats amb comportaments sexuals abusius que han produït un impacte de victimització. Posar-ho per escrit ajudarà per a les pròximes vegades i, a més, pot ser útil a altres professionals, companys del programa o no. Ens va animar a escriure aquest capítol la novetat del cas. Era de les primeres vegades, o la primera vegada, que facilitaríem un procés sense que hi hagués víctimes directes o indirectes. Ens agradaria honrar i esmentar tots els participants en aquest procés, per la seva confiança i per sumar-se al que era desconegut de bracet amb nosaltres. Al principi, les videotrucades del nostre servei eren un luxe inabastable. No es podien fer sense més ni més. I si eren estrictament necessàries, havíem de canviar de seu, demanar-ho amb molta antelació. A la pràctica costava molt. Després, quan es van obrir les facilitats tecnològiques, van passar a ser un anatema. Com pots fer una videotrucada quan estàs fomentant la proximitat? Aquest relat no pretén ser un test de manual, tampoc un receptari restauratiu. Aquí es pretén substanciar una frase típica de les tancaments formals de les nostres intervencions com a facilitadors d'espais restauratius de trobada i comunicació. Les parts han pogut intercanviar les seves vivències i conseqüències del que ha passat. Aquesta sensibilitat que caracteritza l'art de la ceràmica és essencial en un procés de justícia restaurativa. Com a facilitadores, escoltem, observem, acompanyem, respectem el temps que necessiten les persones participants. Intentem entendre'n les necessitats i els límits, comprendre'n les històries. L'avantatge del programa de justícia restaurativa és que treballa d'una manera integral el delicte judicial amb la víctima, el victimari i la comunitat o la seva xarxa social. Això ens dona una visió de conjunt per establir les línies de treball o per utilitzar diferents metodologies. Quan la Maria va aconseguir sobreposar-se al fort cop al front que va rebre de la Carmen, va aconseguir tancar-se a la seva habitació i va trucar al telèfon d'emergència 112 per explicar que hi havia una baralla amb ferits al pis. En l'interval des de la trucada fins que van arribar els agents de la policia i els serveis d'emergències, es van anar succeint agressions d'en Diego cap a en Javier a diferents llocs del pis. En la pràctica de la justícia restaurativa, es treballa per donar el protagonisme a les persones implicades en un conflicte o dany que han estat afectats. En la pràctica, he pogut observar, és a dir, que les desigualtats de gènere també influeixen en la manera com les dones i els homes viuen, comparteixen i afronten els conflictes. Així, hi ha una tendència que és conseqüència de la cultura patriarcal. En numerosos casos, els homes tendeixen a apropiar-se de les conflictes de les dones. I això pot suposar una altra forma de victimització. Què és cofacilitar? Tan sols és repartir tasques i compartir les responsabilitats en una intervenció o el seguiment d'un cas? Facilitar amb algú t'exposa. T'exposa davant teu i davant l'altre o l'altra per motius diferents. Perquè mostres com fas les coses i ensenyar-ho inevitablement mires què fas davant dels ulls de l'altra persona. La Josefa, la part denunciant, acusa la seva veïna Sílvia d'haver-la amenaçat quan tornava de comprar. Concretament, la Josefa afirma que la Sílvia se li va acostar de manera desafiadora. Li va llançar el fum del porro que s'estava fumant a la cara i li va dir que, si tornava a mirar a la seva bústia, li etzibaria una pallissa. Al final de la denúncia, la Josefa explica que va fer un parell d'anys que tenen problemes amb els veïns. Explica, de manera molt breu, que posen la música molt alta, que fumen marihuana i que li van cremar un tendal per la falta de cura que tenen quan fan barbacoes al jardí.
Atès que les parts en conflicte tenen una discapacitat intel·lectual, fet que implica limitacions significatives en el funcionament intel·lectual, en la conducta adaptativa i en habilitats pràctiques, la mediadora, després d'informar-se de les característiques generals d'aquesta discapacitat, contacta amb els pares dels dos joves per conèixer els possibles dèficits o dificultats dels seus fills i poder adaptar al màxim el procés a les seves necessitats individuals. Si m'he centrat en les sèries judicials en què he treballat, em venen al cap situacions molt diverses. Recordo haver fet entrevistes a la biblioteca del jutjat, en sales multiusos, en sales d'espera o en sales compartides a les tècniques d'altres serveis externalitzats. També he tingut l'oportunitat de disposar del meu propi espai, sempre el mateix, d'aquest on pots anar deixant la teva empremta. Unes mocadors, un postre agradable, una planta... A més, amb el pas del temps, he anat conquerint nous espais i veient les possibilitats que tenia fora de les seus judicials. Epíleg. El llibre està escrit principalment per professionals que demostren ser grans professionals reflexius. Poden fer-ho sempre sobre la base d'una enorme experiència acumulada durant 25 anys al programa de justícia restaurativa de la Generalitat de Catalunya. Aquesta experiència no s'aconsegueix ni ens transmet fàcilment en un programa de formació breu. Hi ha una part molt interessant del llibre que ens explica com ens adrecem per primera vegada a les víctimes greus, no? Aquesta gran desconeguda en el primer moment. I ho fem amb una carta enviada per mail, no? Una carta que sempre personalitzem quan es tracta de víctimes greus. El Marçal i la Judit van portar un cas molt particular. Ells ens contextualitzaran mínimament el cas i ens llegiran el que li proposen a les víctimes amb aquesta carta il·lustrativa. Val. Bueno, el context d'aquesta carta és una carta que dirigim als familiars d'una víctima mortal d'un accident de trànsit. Val? Primer, dir-vos que, com hem fet amb el llibre, les dades són anonimitzades per preservar la confidencialitat, que tots sabem que és bàsic en un procés de justícia restaurativa. Vale? Bueno, us podem explicar que es tracta d'un noi de 21 anys, d'un país anglosaxó, que es trobava de vacances a Catalunya i que és atropellat mortalment en una via ràpida a intentar-la creuar a altes hores de la matinada. La persona victimària, quan els fets tenia 26 anys, donar positiu al control d'alcoholèmia posterior a l'accident. Un cop iniciat el procés judicial, la persona victimària sol·licita el programa de justícia restaurativa mogut per la seva necessitat de demanar perdó a la família. Un any i mig després, comencem a treballar, la Judit i jo, en aquest cas, un procés que s'allarga durant tot un any més. Bueno, perquè ens fem idea de què. Aquests cas d'aquesta envergadura, doncs és un procés i poden ser llargs. Sí? La família de la víctima, com hem dit, viu en un altre país i, per tant, tot el procés de justícia restaurativa el duem a terme a entrevistar-nos amb ells de forma telemàtica. En canvi, amb la persona victimària és d'aquí i, per tant, les entrevistes les fem presencials. Clar, això ja planteja tota una sèrie de reptes i el més important dels quals és com generem un vincle, no?, exclusivament de forma telemàtica amb unes persones que estan vivint un procés de, suposem, de dolor molt intens, no?, amb un procés de dol darrere i amb una victimització tan greu. Com, bueno, com ja sabem tots, no?, per construir un procés de justícia restaurativa d'aquest calat, els facilitadors necessitem entendre, comprendre i endinsar-nos dins dels valors i les creences de les parts. Val? Això és el que ens permet anar descobrint, no?, i anar desgranant i perfilant les seves necessitats. Sí?
Habitualment, el primer contacte amb les víctimes el podem fer per carta o mitjançant trucada telefònica. Això depèn de cada facilitador i en cada cas com se senti còmode. Però, en definitiva, el que ens permet entrar en aquesta vivència íntima i generar vincle són les entrevistes presencials. Què passa? Que en el nostre àmbit habitual, encara que fem una trucada breu o canviem una carta, sabem que la víctima pot despenjar en qualsevol moment el telèfon i si en té necessitat trucar-nos i, per tant, ja establir aquest primer vincle. Clar, en aquest cas, en concret, no hi havia aquesta possibilitat. No? Llavors ens qüestionàvem com poder fer aquest primer contacte amb la víctima i que aquest primer contacte ja comenci a percebre quina és l'essència de la justícia restaurativa. És a dir, un espai per a elles, voluntari, confidencial i que construirem conjuntament, ja des de l'inici, elles i nosaltres. I el qual es basa sobretot en aquesta primera etapa, en acollir el dolor i ja començar a anar desgranant les necessitats que hi pot haver darrere el dany. Aquesta carta intenta, doncs, afrontar el repte de fer arribar aquest missatge a persones a milers de quilòmetres d'una altra cultura i amb un altre idioma i fer-ho de la millor manera possible. I sense més preàmbuls, Judit, ens llegeixes la carta. Li hem passat el cartell un minut i s'ha estressat. Val, doncs sí, jo us llegiré. Se sent bé? Sí, oi? Val, llegiré la carta. Benvolgut senyor David Ruan, ens dirigim a vostè des del programa de justícia restaurativa del Departament de Justícia de Catalunya. Som en Marçal i la Judit, facilitadors del programa, i us escrivim per presentar-nos i convidar-lo a mantenir una reunió amb nosaltres. En primer lloc, volem explicar en què consisteix el programa de justícia restaurativa. El nostre primer interès és conèixer quines són les necessitats que vostè i la seva família poden tenir en relació al dany i a la pèrdua que han patit. L'experiència ens diu que les persones perjudicades per uns fets com els que els han afectat poden sentir la necessitat de fer preguntes, obtenir respostes o expressar el seu dolor a la persona que ha causat el dany. Necessitats que connecten amb la part humana i emocional de l'experiència patida i que el procediment judicial no acostuma a atendre. La missió de la justícia restaurativa és generar les condicions per poder parlar d'aquestes qüestions i d'altres que vulguin, més enllà de qüestions merament legals. Aquest és, precisament, l'espai que els volem oferir. Evidentment, es tracta d'un espai confidencial i la participació és absolutament voluntària. Així, des del respecte més profund pel dolor que vostès estan patint, els convidem, a vostè i a la seva família, a mantenir una reunió amb nosaltres en què puguem explicar amb més detall el programa i escoltar el que vostès necessitin. La nostra proposta és fer una videoconferència amb vostè, la senyora Roan i els seus fills, Sara, Anne i Richard. Probablement l'experiència que cadascun ha tingut i està tenint no ha de ser exactament la mateixa. Per això, proposem fer una reunió en la que tots tinguin prou temps per poder expressar-se. Hem pensat en un format de videoconferència en què participin tots alhora, però cadascun tingui el seu espai de comoditat i la seva pantalla. En qualsevol cas, per a nosaltres és important que se sentin al màxim de còmodes amb el format i no sabem si aquest els semblarà el més adequat. Si preferís mantenir abans o després una reunió privada amb nosaltres, Marçal i Judit, estarem encantats de conèixer-la i escoltar les seves propostes. El convidem a escriure'ns aquest correu per traslladar qualsevol pregunta o proposta que pugui tenir. Durant els pròxims dies, l'Iñaki, el lletrat que tenien aquí a Barcelona, l'informarà de la data que proposem per mantenir aquesta reunió, però ens podem adaptar a altres propostes si fos necessari. Una salutació cordial, Judit i Marçal. Bé, doncs aquesta és la carta que vam fer arribar a través del lletrat que tenia aquí a Barcelona aquesta família. La veritat és que a nosaltres ens va generar molts, no? molts dubtes, molts reptes, no? pel que explicava el Marçal, no? per les dificultats de la distància física, cultural. I això és el que desenvolupem en el capítol. Aleshores, us animem
si voleu endinsar-vos una mica més en aquests aprenentatges i reptes, poder llegir el capítol. Aprofito per explicitar que un cas d'aquest tipus, en general les victimitzacions greus, doncs, ajuda molt tenir un equip darrere, no? Aquest és un cas que vam necessitar diverses sessions de supervisió, d'intervisió, d'espais formals i informals, i que el Marçal i jo sentíem que nosaltres érem la cara visible, però que l'estàvem portant amb tot l'equip. Així que gràcies. Bé, i ja... bueno, l'Alberto ens va donar, com ens ha explicat, aquesta certa facilitat per poder crear dins d'aquest text en el format que volguéssim, no? I també podem trobar en el llibre certa poètica, no?, dins d'aquesta publicació. I ens agradaria també quasi tancar amb un poema, no? I diu així: vas arribar, em vas buscar, em vas insultar i vaig callar. Vas escopir, ets avorrida, insípida, no serveixes per res, i vaig callar. Tristesa, inseguretat, soledat, i vaig callar. Em vas pegar, em vas arrossegar fins al llit, em vas violar, i vaig callar. Hospital, sangrat, preguntes sense respostes, perquè vaig callar. Els blaus de la meva pell em delataven, i jo sempre amb excuses furgava dins la meva pell fins fer-me mal, la meva boca resseca, i jo callada. Amor opac, espessa llum de la nit, les meves mans bloquejades i la meva gola sense veu. Calla, calla, calla. I vaig callar. Callava com un escarabat negre, sec i humit de fred, que s'adorm a l'obscuritat. Estic cansada de mi, com un dia es cansa d'un altre. Però ara ha arribat el moment. Temps de no callar, de denunciar. I parlo, parlo, parlo. I ella, si m'escolta, em mira, em somriu amb tranquil·litat. Vincle sense nom, humanitat i acompanyament. Ella em repara simplement amb la seva mirada, amb la seva escolta. Sento que anem juntes de la mà per aquest camí trillat de dolor. Validació moral, sense jutjar, sense retrets. I no callo, no callo. I parlo, parlo, parlo. Bé. I ja per tancar els nostres minuts, que anem just molt bé, anem molt bé, ens agradaria que veguéssiu un vídeo, un petit vídeo, no?, que hem confeccionat una mica, perquè aquí a la taula estem nosaltres, però darrere nostre, i nosaltres estem representant a tot un equip de justícia restaurativa que en realitat col·laborem i treballem tots junts a la vida i amb els casos, no? Per tant, m'agradaria presentar-vos una mica també a aquests membres de l'equip, i també hi ha unes paraules de l'Alberto que també ens agradaria molt que les escoltéssiu. Doncs, quan vulgueu posar el vídeo, els tècnics... En aquest llibre que presentem hem volgut recollir en forma de reflexions la nostra vivència de la justícia restaurativa al llarg d'aquests 25 anys. Constitueix una invitació a la reflexió des de la praxis de molts processos restauratius, de narratives victimals, de processos de responsabilització i també de casos no viables que han contribuït a la construcció d'una filosofia i d'un equip en constant evolució al llarg del temps.
Bueno, pues la verdad que hemos recorrido un camino largo de un año donde estos profesionales, estas profesionales de la justicia restaurativa han sabido convertirse en personas investigadoras y que, siendo personas que están ofreciendo constantemente espacios de escucha, de empatía, de comprensión y de humanidad compartida, han sabido poner distancia para poder mirar a su praxis, ¿no? Con todo el desgaste que supone escribir mientras están interviniendo en el día a día, ¿no? Y también esto le ha dado un sentido a su trabajo, porque esta reflexión les ha permitido crecer y darse a conocer, ¿no? Mostrar su praxis no es baladí, hay un ejercicio de generosidad muy importante donde estas personas facilitadoras han sido capaces de conectar con su propia vulnerabilidad que exponen en este libro. En algunos casos con mucha profundidad personal o interpersonal, por reflexiones que ha habido entre parejas, entre tríos o en el grupo entero. Por eso, todo mi agradecimiento al profundo trabajo que han sido capaces de hacer, por las horas que han tenido que sacar, no solamente de sus jornadas de trabajo, sino de su descanso, o de sus parejas, o de sus familias, porque con este trabajo también permiten comprender algo que no se conocía en esta sociedad, de ser este equipo una comunidad de práctica reflexiva. Así que gracias al trabajo que se ha podido hacer para difundir esto en Cataluña. Muchas gracias.